passaport Covid. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat que sol·licitarà al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana autorització per exigir el passaport Covid obligatori per a entrar a l'interior de tota mena d'establiments d'hostaleria i restauració, independentment del seu aforament, així com per accedir a cinemes, gimnasos i centres esportius de diversa índole. En un mes, la Comunitat Valenciana, els contagis s'han triplicat, els hospitalitzats també s'han triplicat i els ingressos en UCI quasi també són el triple. Per tant, ens hem d'adaptar a aquest nou escenari, el conjunt de valencianes i valencians. Pressupostos a Vilafranca. Vilafranca ja compta amb pressupostos per a l'any 2022 que han estat aprovats al ple ordinari de desembre celebrat aquest dilluns en un total de 2.086.000 euros. Uns comptes que eixien endavant amb el vot favorable de l'equip de govern i amb 154.000 euros menys que el de l'any 2021. Últim conveni. L'Ajuntament de Morella i la parròquia han signat el darrer dels convenis de col·laboració d'aquest any 2021 a les oficines municipals. Es tracta d'un conveni que abasta totes les celebracions lúdiques i religioses en què participen ambdues entitats. Dispositiu de nevades. Avui, que comença l'hivern, la Generalitat ha anunciat el dispositiu de nevades per a aquesta temporada. Emergències ha organitzat un total de 664 efectius personals i 176 vehicles que s'encarregaran de facilitar l'accés viari i proporcionar assistència als 204 municipis del territori valencià amb risc mitjà o alt de quedar-se incomunicats per la neu. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimarts 21 de desembre. Comencem. El president de la Generalitat, Ximo Puig, demanarà al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ampliar l'ús del passaport Covid. Si així ho aprova la justícia, serà necessari per accedir a l'interior de tota mena d'establiments d'hostaleria i restauració, independentment del seu aforament, així com per accedir a cinemes, gimnasos i centres esportius. Catalunya ja ha demanat el toc de queda i el màxim de 10 persones en reunions socials. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha anunciat un pla per a accelerar la vacunació amb 42 punts estables per tal d'administrar les dosis de reforç a la ciutadania. A més, ha avançat que sol·licitarà al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana autorització per a exigir el passaport Covid obligatori per tal d'entrar a l'interior de tota mena d'establiments d'hostaleria i restauració independentment del seu aforament, així com per accedir a cinemes, gimnasos i centres esportius de diversa índole. No arribem al Nadal com esperàvem. Tanmateix, vull recalcar tres missatges amb rotunditat. El primer, estem en alerta, però no en estat d'alarma. Cal fugir dels alarmismes en aquest moment. El que estem vivint aquests dies és greu, però no és comparable en allò que ja junts hem superat. I això convé recordar-ho. En el pitjor moment de la pandèmia, encara sense vacunes, vam tindre 4.800 hospitalitzats, és a dir, 7 vegades més que avui. I vam tindre 670 persones en estat crític, és a dir, 5 vegades més que avui. Ara estem molt lluny d'aquelles xifres, però això no ens té que fer baixar en absolut el diapasón de l'exigència. Tot el contrari. Hem de ser molt més exigents, hem de ser prudents i hem d'actuar des de la serenitat. Així ho ha explicat el responsable del govern valencià, que ha recalcat la confiança que s'ha de tindre en la vacunació per la seva eficiència, evitant que el virus arribi a ser greu. Per això s'ha implantat el passaport Covid. L'entrada en vigor del passaport Covid, del certificat Covid, ha multiplicat per 5 el número de persones que reben la primera dosi. 28.000 nous vacunats en una setmana. Només per aquesta qüestió ja valdria la pena la implantació del certificat Covid. En segon lloc, ja hem superat la segona xifra, ja hem superat les 9 milions de dosis administrades. En la Comunitat Valenciana, 5 milions d'habitants, 9 milions de dosis ja administrades. Concretament, 9.061.000. Això vol dir que tenim a 4,2 milions de valencians
protegits amb la pauta completa. I avui superarem els 1,3 milions de terceres dosis a la població més vulnerable. Així, també ha expressat el seu agraïment a tots els factors que han fet possible la vacunació en molts menors de 5 a 11 anys. Només en 3 dies ja s'han vacunat més de 50.000 xiquetes i xiquets valencians de 9 a 11 anys. Esta fase conclourà el dimecres i es reprendrà després de festes quan tornen a les escoles. El president també ha recalcat que aquest Nadal no serà encara normal, pel que ha demanat prudència a la població. Mentre comunitats com Catalunya ja han demanat a la justícia la implantació del toc de queda nocturn o el màxim de 10 persones en reunions socials. És evident que este Nadal encara no pot ser com els Nadals que hem viscut sempre. I probablement l'hem planificat d'una manera en la que estàvem en millors condicions de les que estem ara. Per tant, hem de ser absolutament prudents, hem de ser corresponsables com ho hem vingut sent majoritàriament fins a este moment. I és l'hora, una altra vegada més, del trellat, del sentit comú, i actuar en conseqüència. Sabem on se produeixen els contagis. Els contagis se produeixen en espais de confiança, tant en l'àmbit privat com en els restaurants, com en els bars, com en tots els espais on estem en una disposició més confiada. Per tant, ja sabem el que hem de fer i sabem també el que no hem de fer. I allò que ens ajuda a limitar els contagis és el que hem de fer, sobretot l'ús massiu, permanent de la mascareta, la neteja i la ventilació. Així ho ha explicat Puig el dia en què ha demanat l'aval del Tribunal Superior de Justícia per a exigir el certificat Covid fins al pròxim 31 de gener en tots els establiments d'hostaleria i restauració, pel que es planteja eliminar l'exempció als locals que tinguin un aforament inferior a 50 persones. A més, s'amplia l'exigència del mateix a tots els llocs públics on es menja o es begue, com cinemes, sales multifuncionals, circs o els seus festeres. A més, el passaport Covid serà necessari per accedir a espais amb servei de restauració en allotjaments turístics, així com a instal·lacions esportives, piscines cobertes i centres recreatius per a majors. En els gimnasos no només s'exigirà aquest certificat, sinó també l'ús permanent de la màscara. I pel que fa a les xifres d'actualització del coronavirus, les dades són molt negatives, ja que la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública s'ha notificat des de divendres passat un total de 9.648 casos nous de coronavirus en tan sols 48 hores. Això suposa un recompte de quasi 5.000 casos diaris, que són el triple que es donava al començament de la setmana passada. D'aquests, 1.226 han estat a la província de Castelló. Aquestes xifres tan alarmants suposen un augment de la incidència acumulada que arriba ja fins als 670 casos per cada 100.000 habitants al País Valencià, pujant en més de 100 punts des de la setmana passada. A més, Castelló continua al capdavant de les tres províncies amb 704 casos per cada 100.000 habitants i un augment del 83%. Mentre a la comarca dels Ports, segons Sanitat, hi ha 9 casos a Morella, 8 a Vilafranca, 2 a Forcall i 1 a Portell. D'altra banda, s'han registrat 4.268 altes i els hospitals valencians tenen actualment 812 persones ingressades, 148 d'elles en les UCI. A la província de Castelló hi ha 147 hospitalitzacions, 24 en les unitats de cures intensives. Però continua morint gent. En les últimes hores s'han notificat 11 defuncions per coronavirus de persones d'entre els 27 anys i els 90. L'Ajuntament de Vilafranca ha aprovat els pressupostos per a l'any 2022 i que ascendeixen a la quantitat de 2.086.000 euros, 154.000 euros menys que en l'any 2021. El pressupost deixia endavant amb els vots favorables del grup socialista a l'equip de govern i els vots en contra de Compromís i el Partit Popular. A aquest punt centrava l'atenció al punt del dia en aquest plenari. Vilafranca ja compta amb pressupostos per a l'any 2022, que han estat aprovats al ple ordinari de desembre celebrat aquest dilluns. Uns comptes que eixien endavant amb el vot favorable de l'equip de govern, si bé tant el Partit Popular com Compromís per Vilafranca votaven en contra. Cal destacar que el pressupost compta amb 154.000 euros menys que el de l'any 2021. Aquest any el nostre pressupost municipal per a l'Ajuntament de Vilafranca és de 2.086.521 amb 91 euros.
sí que ha suposat una disminució de 154.778 en 46 euros, donat que aquesta disminució està donada perquè els altres anys en el pressupost també afegíem algunes de les subvencions que encara no tenien concedides, però que les ficàvem en aquestes partides, i aquest any pues, que no les hem ficades, i quan arribem pues, es generarà aquest crèdit i s'afegirà al pressupost, i això també farà que siga un pressupost ascendent durant tot l'any. En el pressupost destaquen una sèrie d'inversions que el Consistori Vilafranquí ha previst per poder executar en l'any 2022. Algunes d'elles centrades en la finalització de l'obra de l'edifici polivalent. En matèria d'inversions sí que, i obres, sí que portem a terme diversos plans de millores urbanes. També en aquests plans de millores urbanes volem apostar doncs, per la renovació de voreres, de carrers i de el que estigui una miqueta més deteriorat, i també doncs, l'acabament de la sala de dalt del parador, que això es farà també amb fons propis i amb la subvenció que tenim de l'IBAC 21, també la urbanització de la zona esportiva amb dos pistes, que també es farà amb el 135, el pla de la Diputació, i també fons propis, i també doncs, volem fer un condicionament al càmping, perquè creiem convenient que aquest edifici també doncs, necessita unes millores per a que sigui molt més còmode i operatiu. Des del Partit Popular s'explicava els motius de votar en contra en aquests pressupostos per a l'any 2022, mostrant preocupació pel fet de que l'edifici polivalent no estigui encara en marxa i se destinen a ell molts diners. Tenim uns pressupostos que són continuistes, que són poc ambiciosos i que bueno, en cap moment se'ns va consultar sobre pues, si teníem alguna aportació que fer, i al final són uns pressupostos que en un moment de situació econòmica complicada, d'increment general de preus, gasolina, llum, aliments, pues, no baixen ni un sol tribut, se mantenen tots, inclús mirant les xifres pues, hi havia una certa divergència sobre quines apareixien, perquè respecte a l'any passat sí que la recaudació era superior, estem parlant d'una recaudació de 680.000 euros només en IBI i 900.000 euros en impostos directes. I són uns impostos que es dediquen pues, al polifuncional, que creiem que ja hauria estar obert, però que ens han explicat que per falta de materials, en principi fins a la primavera pues, no preveuen obrir-lo, i llavors pues, tenim que pues, un altre any més tenim que llogar una carpa, i un any més pues, estem en un polifuncional que ens ha costat molts diners i que pareix que no anem a usar mai. No? Des de l'equip de govern s'anunciava que en aquesta sessió que l'edifici en qüestió s'espera que pugui estar operatiu molt pronte, amb algunes estàncies encara sense finalitzar. El portaveu del Partit Popular, Jairo, sí que ens ha comentat el per què encara del no tindre l'edifici. Bueno, ell ha dit l'elefant blanc, crec que l'ha nomenat, doncs, de com no tindre el polivalent, el parador de festes acabat encara, i que ha sigut una de les bueno, un dels edificis que més diners pues, s'han portat a l'hora de ficar en pressupost. Efectivament sí que s'han portat molts diners, efectivament sí que esperem que este abril pues, a lo millor ja puguem disposar en les pròximes pas pues, de l'edifici polivalent, i bé, sí que voldria pues, això, pues, que quan se poguera obrir l'edifici pues, fer una jornada també de portes obertes i que pues, tot el món veja com ha quedat per almenys la part de la sala que serà lo que obririen, i que vegin pues, que, i sabien que com sempre pues, les coses tarden, estos dos anys ha sigut també pues, tema pandèmia, tema materials que ha costat de que arribaren, que si no, pues, efectivament, l'edifici polivalent estaria acabat i reacabat en qüestió de la sala per a fer balls i altres events i la cuina, per supost, també. El tema central de la sessió plenària Vilafranca es centrava en l'aprovació dels pressupostos 2022 que eixien endavant i que comptaran amb la xifra de 2.086.521,91 euros en funció de les subvencions i ajudes que puga rebre el consistori durant l'any.
La Rondalla de Morella ha celebrat el seu últim concert de 2021. En aquesta ocasió era el concert de Nadal, on s'interpreten diferents tipus de nadales, algunes més conegudes que altres, a més de peces típiques morellanes. Tot i que va costar arrencar, al final el públic es va animar a cantar les peces. Les nadales més típiques i alguna de desconeguda han estat les peces que ha incorporat la Rondalla de Morella en el seu últim concert d'este 2021. Enguany el concert de Nadal s'ha celebrat abans del dia 25 de desembre en un públic entregat especialment en les peces composades per algun morellà. Això ho explicava la directora de la Rondalla poc abans de començar el concert. Com sempre, les últimes cançons del nostre concert sempre van dedicades a mestres d'ací Morella, o sigui, les persones que les han composades. Entonces, avui, com a novetat, explicarem la biografia de cada un dels autors d'estos villancicos morellans. I després dir que cantarem dos peces, una que és En un portal i l'altra Son soneta, que és una cançó molt antiga, també. Alguna, però, poc tenia de morellana en els seus orígens lluny d'ací, concretament a Alemanya. Nosaltres fem tots els anys estem així, l'any que ve farà 30 anys que la ronda ja està i procurem fer el millor possible. Sempre tenim poqueta gent i més en aquestes fetges. Avui no sé si vindrà molta gent perquè per aquest poble no està tot pelat. Però bueno, esperem que és que vinguen, s'ho passem bé i nosaltres, per supost, ens ho passem bé igualment. A més, en aquesta ocasió també es va recollir la voluntat del públic per a destinar els fons a l'ONG del Wende pels seus projectes en quatre continents. El donatiu que se pugui obtindre de l'entrada que algú vulgui aportar serà per l'associació del Wende, per l'ONG. Amèrica, Àsia, quatre continents. O sigui que és molt extensa la feina que fan a nivell de sanitat, a nivell de tot, o sigui, de progrés de la gent. O sigui, és una bona feina la que fan. Les Germanes de la Consolació van ser les que ho van promoure i a pronte farà 25 anys que està la ONG en marxa. A les poques cançons el públic ja es va animar per a cantar les Nadales, aplaudir i poder gaudir encara més de la música de la Rondalla cantant temes com la Mari Morena, amb la cara tapada per la mascareta que no deixava veure si algú s'equivocava, encara que no ho pareixia. L'Ajuntament de Morella reforçarà i modificarà el servei de recollida dels fems per a reciclar dels establiments durant les setmanes de Nadal. Es tracta d'unes dates en les quals s'incrementa el volum de residus, així com hi ha diversos dies festius que afecten a aquest servei. Així s'amplia el servei que es presentarà durant dos dies a la setmana, començant avui, el 21, per continuar els dies 23, 28 i 30 de desembre i també el 4 i 5 de gener. Durant la resta de l'any, els dimarts i divendres es recollien aquests fems i es traslladaven a l'ecoparc per a reciclar. A més, també es fa la recollida selectiva a domicili als grans productors, així com una recollida mensual de residus voluminosos o mobles o electrodomèstics i neteja i recollida diària d'escombreries. L'ecoparc de Morella també canviarà l'horari i estarà tancat durant les vesprades del 24 i 31 de desembre, així com la del 5 de gener. S'acaba la roda de convenis entre l'Ajuntament de Morella i les entitats del poble amb el firmat amb la parròquia a les oficines municipals. Un conveni que engloba l'organització d'esdeveniments festius com el Corpus, Sant Julià o els diferents actes en honor a la Mare de Déu de Vallivana i també la cessió de l'església arxiprestal o la de Sant Joan per part de la parròquia per a la celebració d'activitats culturals.
L'Ajuntament de Morella i la parròquia han signat el darrer dels convenis de col·laboració d'este 2021 a les oficines municipals. Per part del consistori morellà assistien a la signatura l'alcalde Ramser Ripollès i la regidora de Tradicions Malú Blasco, i per la parròquia ho feia l'arxipestre José Ángel Pitarc. Es tracta d'un conveni que abarca principalment dos aspectes. Acabem de firmar el conveni, en este cas en la parròquia, i així pues, en el mossèn, en José Ángel, vull agrair-li la col·laboració i el fet d'este conveni, que sobretot possibilita, i a més en el treball que han fet en els últims mesos, també de cara a l'any que ve, dos qüestions importants. No? Per un costat, tot allò que té que veure en la regidoria de tradicions i en els distints actes de processons, d'actes també tradicionals, en tot allò que té que veure en els gegants, en el dia de Sant Julià, pues, possibilitar, no, de, que a través d'aquesta col·laboració en la parròquia pues, se puguen desenvolupar i així pues, també donar suport a la gent que ix, pues, tant en els gegants, en les peanes i en tot el que ens tenim que fer càrrec des de l'Ajuntament, i per un altre costat pues, també agrair la col·laboració per en aquells actes que organitzem des de l'Ajuntament, però que en diverses ocasions pues, tenen lloc o bé en la Basílica Arxiprestal o en l'Església de Sant Joan, com poden ser concerts o altres activitats, i a través d'aquest conveni, tant el que acabem de firmar com sobretot el de l'any que ve, pues, mantindre aquesta col·laboració perquè se puguen portar a terme pues, en aquests llocs tan importants com és el cas de la Basílica Arxiprestal. Des de la parròquia, mossèn Ángel Pitarc destacava la importància del conveni de col·laboració en l'organització d'esdeveniments festius, com per exemple el Corpus, Sant Julià o la Mare de Déu de Vallivana. Estem contents de firmar com cada any que fem este conveni, i ara tornem un poc a la més normalitat. Per a la parròquia és important perquè també totes les activitats religioses, especialment processons, és així d'estant de Sant Julià, el Corpus, com el dia de la Mare de Déu, que penso que són importants en què fem este conveni, que la gent participa. Per tant, o sigui, és una cosa que fem cada any, i hem que mirar pues, un poc les condicions, perquè d'acord amb la normativa que ens marquen. Per tant, estem contents. També s'aprofitava l'acte per convidar els fidels a les celebracions religioses que tindran lloc estos pròxims dies amb el naixement de Jesús. Importants actes en les jornades del 24 i 25 de desembre per el Nadal. Des d'ací també animar i invitar la gent a participar en les festes de Nadal, en les celebracions de Nadal, especialment la nit de Nadal, la vespre de Nadal, com ja fa anys ho fem, a les 8 i quart. Boticuar fem la missa vespertina de Nadal participativa, i després el dia de Nadal, com tots els diumenges, a les 11:30, esta participació. Per tant, desitjar ja uns bons Nadals i desitjar que la gent participi a aquestes celebracions tan importants que poden celebrar, i que cada vegada hem de viure en més normalitat a pesar de la incidència que podem tindre en el Covid. Però pensem que hem de saber vèncer a base de restriccions i a base de, també de totes les mesures que tenim que complir, però vull dir, tenim que també fer vida el més normal possible, especialment en aquestes festes de Nadal. En aquestes darreres setmanes de l'any, l'Ajuntament de Morella ha renovat els convenis que manté amb les associacions, col·lectius i entitats del poble per tal d'ajudar a mantenir les diferents tradicions, cultura o esport que es porten davant en el municipi. Com cada dimarts, repassem amb Víctor Tena els resultats del futbol base als ports abans del paró de Nadal. Hola, Víctor. Hola, temps per a l'esport per repassar els resultats del futbol base dels equips dels Ports Futbol Club. En el passat cap de setmana de competició van jugar tots excepte els prebenjamins, que ho faran este dijous, dia 23 de desembre, a Alcalà. En categoria juvenil, nova victòria per als Ports Futbol Club al camp de la fàbrica de Giner de Morella, superant el Sant Pedro C del Grau per 2-1. Jordi anotava els dos gols per al Sports Futbol Club, aconseguint l'equip una nova victòria en esta segona regional juvenil. En categoria cadet, derrota al camp del Sant Mateu per la mínima 3-2. Sant Mateu 3, el Sports Cadet 2, amb gols de Lluís i de Marc. En categoria infantil van tindre una victòria i una derrota. Victòria de l'infantil A, a Vinaròs,
Unió Esportiva Vinaròs B 1, el Sports Infantil A3, amb gols de Gaspar, David i Pol. Per la seva banda, l'Infantil B visitava el complicat camp del Torreblanca, on perdia 7-0. En categoria Alevi, els dos conjunts aconseguien la victòria este cap de setmana. El Sports Alevi A6, Benicarló Base Futbol B 1, en partit disputat a Morella, amb dos gols d'Ivan, dos de Pere, un de Roger i un d'Àlex. Per la seva banda, l'Alevi B aconseguia guanyar al camp de la Jana. Atlètic Baix Maestrat 1, el Sports Alevi B 3, amb dos gols de Gorka i un de Pere. En categoria Benjamí, al camp de la fàbrica de Gener de Morella, primera victòria a la temporada de l'equip Benjamí del Sports Futbol Club, que superava el Sant Mateu. El Sports Futbol Club 3, Sant Mateu 1, amb gols de Marco, Bernat i Martín. I per la seva banda, com comentàvem antes, l'equip pre-Benjamí no va jugar el partit i està ajornat de fa dies per casos de confinament. En l'equip de l'Alcalà B, el partit de pre-Benjamí se disputarà este dijous 23 de desembre. Per tant, este és el repàs de resultats del Sports Futbol Club en este cap de setmana de competició. Gràcies, Víctor. I avui s'ha convocat un altre minut de silenci per una altra dona assassinada al País Valencià. La placeta de l'Ajuntament de Morella ha tornat a albergar un altre acte d'aquest tipus per a rebutjar la violència masclista i recolzar a la família de Maria Elia, de 35 anys d'edat, víctima de la violència masclista a Torrevieja. Sembla que continua la barbàrie de la violència de gènere. És feina de tots acabar amb aquesta terrible lacra. El secretari autonòmic de Seguretat i Emergències, José María Ángel, i la directora general d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat Sostenible, Roser Obrer, han presentat el dispositiu de la Generalitat per fer front a les nevades que es poden produir durant aquest hivern. Enguany, la Generalitat ha organitzat un total de 664 efectius personals i 176 vehicles que s'encarregaran de facilitar l'accés viari i proporcionar assistència als 204 municipis del territori valencià amb risc mitjà o alt de quedar-se incomunicats per la neu. A més, cada zona de conservació de carreteres amb risc de nevades compta amb els mitjans tradicionals conformats per un total de 16 màquines llevaneus en la comunitat i al voltant de 250 tones de fundent, així com un operatiu addicional escalable que permet incorporar mitjans addicionals, a més d'equips per a la producció de salmorra per tractar de manera preventiva les carreteres. Per aquesta campanya es disposa de 176 vehicles entre totes les administracions, de les quals 99 són màquines llevaneus i un total de 664 professionals, dels quals 365 són efectius del Servei de Bombers Forestals de la Generalitat, 84 de la Conselleria de Política Territorial i 215 als diferents serveis de les diputacions provincials, entre els quals estan els bombers de Castelló. A més, per evitar la incomunicació, s'han establit 56 rutes de neteja, 25 d'elles a la província de Castelló i punts d'emmagatzematge de sal i salmorra, 26 en Castelló. I així acabem avui en el dia en el qual comença l'hivern, de forma oficial, tot i que amb millor temps que fa uns dies. Per als pròxims sembla que hi ha poca aigua a la vista i tornada del vent. Però ja saben que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. La meteorologia deixa aquest dimarts un dia ennuvolat, però sense rosada i temperatures mínimes molt més altes que en jornades anteriors. Vents encalmats en un dia en el que també lluirà el sol enmig dels núvols. En esta jornada destaquen els valors de Portell, que han arribat fins als 15 graus, com la temperatura més elevada dels ports. La mínima s'ha enregistrat a Sorita amb 0,5 graus negatius. Per a demà, els pronòstics indiquen que tindrem una jornada molt gris, però sense precipitacions i amb la possibilitat de que es formen bancs de boira, sobretot per la vesprada. Vents molt fluixos d'origen marítim, és a dir, de llevant, i temperatures sense canvis. A partir de dijous, la inestabilitat podria anar en augment
i per als dies 24 i 25 podria arribar també alguna precipitació en unes jornades amb un lleuger descens tèrmic i vents de sud.